Hola a tots i a totes. Anem a continuar amb la segona lliçó 1.2 del mòdul 1, a la que parlarem de la primera part de cicles biològics parasitaris. En primer lloc, explicaré conceptes necessaris per a poder estudiar els diferents tipus de cicles que anem a treballar. Bé, comencem amb els conceptes de supervivència i disseminació. Per assegurar la continuació de l'espècie, el paràsit s'ha d'adaptar al seu hoste i trobar rutes de sortida d'aquest i també rutes d'entrada per al següent hoste. Per tant, la supervivència és l'augment de l'espècie al llarg del temps i la disseminació serà l'augment a l'espai. En parasitologia alimentària, les vies d'accés i sortida d'interès són principalment intestinals, ja que els paràsits que es transmeten a través dels aliments entren als hostes humans via bucal i surten via fecal. Si són intestinals o a través d'altres excrecions, si són típics d'altres microhàbitats. Un paràsit, per passar d'un hoste a un altre, ha de superar les condicions adverses del medi extern, que aconsegueix a través d'algunes mesures d'adaptació o formes de resistència al medi extern, com són els cists i oocists, a la majoria dels protozous intestinals, amb alta resistència a les condicions ambientals per la seva cobertura externa resistent i deshidratada i també resistents als sucs gàstrics i que van a disseminar les formes del paràsit a l'espai. En aquestes imatges podem observar en primer lloc un cist d'entameba histolítica, que és un protozou intestinal humà, i aquests cists són capaços de suportar fins i tot la cloració normal de les aigües potables. En la segona figura podem veure els oocists de les espècies del gènere Cryptosporidium, que també són protozous intestinals humans i animals i també resistents a la cloració habitual. Els ous són les formes de resistència dels helmints i, a més, és la forma d'infestació per al següent hoste. Els ous de l'espècie Ascaris lumbricoides, nematode intestinal humà, que veiem a les imatges, són capaços de resistir al medi extern durant un màxim de 7 anys i fins i tot al clorur de mercuri. També trobem les larves com a formes de resistència d'alguns helmints, les quals són la forma infestant. Un exemple és l'espècie Ancylostoma duodenale, que és un nematode intestinal humà, on els seus ous són molt poc resistents al medi extern, mentre que les seues larves infestants ho són molt més. Una vegada coneguts aquests conceptes, anem a començar a estudiar els cicles biològics dels paràsits i la seva evolució directa o indirecta. Parlarem de monoxènia quan el cicle biològic és d'evolució directa, en el qual el paràsit només necessita un hoste per a completar el seu cicle, on el paràsit es desenvolupa totalment o fins i tot una part del seu cicle es pot donar al medi extern. Existeixen tres possibilitats de cicles monoxens. La primera via de cicle directe, que és la que representa la fletxa superior, és per contacte directe. I posem com a exemple el flagel·lat Trichomonas tenax, paràsit bucal. Aquesta via perd importància dins de la parasitologia alimentària, ja que la via de transmissió de paràsits alimentaris és per ingestió d'aigües o aliments contaminats o parasitats en formes paràsites infestants. La segona fletxa representa el cicle directe on el primer hoste elimina formes de resistència al medi, la P minúscula, i que seran les formes infestants per al següent hoste, assegurant així la continuïtat del cicle. Com a exemple, la majoria de protozous i flagel·lats humans, com entameba histolítica, giardia, etc. En tercer lloc, i l'última fletxa, veiem l'opció en la que la forma de resistència eliminada pel primer hoste necessita evolucionar al medi extern per així arribar al seu a ser infestant, representant en P prima, serà infestant per al seu hoste. Com a exemples, els ous d'Ascaris lumbricoides que han d'embrionar al medi o els d'Ancylostoma duodenale que evolucionen a larva al medi extern donant com a resultat les seues formes infestants que són aquestes larves.
En aquesta imatge del CDC podem veure el cicle monoxè del protozou intestinal humà en tameba histolítica. L'hoste parasitat elimina per les femtes els cists, que són les formes resistents i que infecten el segon hoste, tancant així el cicle biològic del paràsit. En el cas d'Ascaris lumbricoides, nematode intestinal humà i també de cicle monoxè, els ous que surten al medi extern necessiten aquestes condicions per embrionar i evolucionar a ou embrionat i així poder ser infestant per al pròxim hoste. I per últim, podem veure el nematode intestinal Ancylostoma duodenale, el qual necessita al medi extern la evolució dels seus ous fins a larves de vida lliure, que seran les formes infestant via dèrmica per al segon hoste. Una vegada coneguts els tipus de cicles monoxens, parlarem de la heteroxènia, que es tracta d'un cicle biològic d'evolució indirecta amb alternança de diferents hostes, un definitiu i un o més hostes intermediaris. Podem trobar diferents modalitats d'heteroxènia. En primer lloc, la dieteroxènia, la més senzilla, on intervenen únicament dos hostes, un hoste definitiu i un hoste intermediari. Com podem veure a l'esquema, esta dieteroxènia es pot donar de dues maneres diferents. La fletxa de dalt representa el cicle, com per exemple de Tenia solium, en el que l'hoste definitiu elimina les formes resistents que arriben a l'intermediari i dins d'aquest evoluciona fins a la seva forma larvària, que serà la infestant per al següent hoste definitiu, sense sortir de l'intermediari. En canvi, la via de baix seria l'exemple del cicle dieteroxè del trematode fasciola hepàtica, en el que l'hoste definitiu elimina els ous que arriben a l'intermediari on evoluciona també la seva forma larvària, però que surt al medi aquàtic on s'encistarà a la vegetació. I aquesta serà la forma infestant per al pròxim hoste definitiu. Com hem comentat en la diapositiva anterior, aquí veiem el primer tipus de cicle, el del cestó d'intestinal humà Tenia solium. Els seus adults viuen a l'intestí del seu hoste definitiu, l'ésser humà. Aquest elimina els ous amb les femtes, i arriben al seu intermediari, que és el porc, i dins d'aquest evoluciona a la seva forma larvària, cisticerc, que es quedarà a la seva musculatura i el pròxim hoste definitiu s'infestarà ingerint aquesta carn del porc, crua o insuficientment cuinada, amb les larves cisticerc infestants. L'altra modalitat de cicle dieteroxè, el veiem en el trematode hepàtic fasciola hepàtica, com ja hem comentat, on els seus adults viuen als conductes biliars hepàtics de l'ésser humà i rumians. Aquests dos eliminen els ous que embrionen al medi aquàtic, eclosionen i el miracidi arriba al seu hoste intermediari, un caragol aquàtic, on evoluciona a cercària, i aquesta surt de caragol i arriba a la vegetació subaquàtica on s'encista, donant lloc a la metacercària, que serà la forma infestant per al següent hoste definitiu. Quan intervenen en el cicle més de dos hostes, parlem de polieteroxènia, on participen un hoste definitiu, sempre uno, i dos o més intermediaris. Podem veure trieteroxènia, on intervenen tres hostes, un definitiu i dos intermediaris, o tetraheteroxènia, quan intervenen quatre hostes, un definitiu i tres intermediaris. Com a exemple de trieteroxènia, tenim el cicle aquàtic del trematode, també hepàtic, Clonorchis sinensis, paràsit humà dels conductes biliars de l'ésser humà. Aquest elimina els ous embrionats en les femtes i són ingerits pel primer hoste intermediari, un caragol aquàtic, que eliminarà les cercàries que naden fins al segon hoste intermediari, un peix d'aigua dolça, on s'encistarà a la seva musculatura, donant lloc a la metacercària que infestarà el següent hoste definitiu a l'ingerir aquesta musculatura crua o poc cuinada. A les dues següents diapositives teniu referències bibliogràfiques i enllaços per a poder ampliar i completar el tema treballat. En l'última teniu les referències de les figures utilitzades per a la presentació. Gràcies per la vostra atenció.